Tota neta, es va trobar una monedeta i la rateta va anar a fer una cerveseta i al sortir tota contenta es va topar amb una velleta que venia alegria i fantasies. I la rateta, com sap que això és un conte, es va polir tot el que tenia, però per culpa d'un guionista amb molt poca gens de vista va tocar-li com a nòvio un gatet de pacotilla. Que tenia una cosina que vivia a Bellavista, va venir-li de visita i la cosina ratolina li va dir: aquest gatet no et convé, aquest gatet no anem bé, que per això vinga a Bellavista, que vaig venir com a refila. I la rateta que escombrava l'esquelet es va quedar molt depressiva. Es va tancar a casa seva amb moltíssima cervesa, sense sortir, sense gatet. I al cap d'uns dies va sortir a escombrar una mica i li va dir una veïna: he vist a la teva cosina ratolina amb el gatet de pacotilla. Cosina, sense cua, sense bé. I la rateta, presumida, li va dir a la ratolina: aquest gatet no et convé, aquest gatet. Em sap molt greu per les ratetes, ho sento molt, senyor guionista, només volia un toc de realisme, un toc de realisme, un toc de